Doncs va, vaig a fer una cita per baixar una mica la tensió. Recordin, sobretot, queda una altra moció, perquè vam... sí que les farem totes seguides, abans de passar al públic, i els hi demanaríem màxima brevedat. No hi ha egoisme més a xorc que la neutralitat. O el que deia Hannah Arendt, com explicava la complicitat de la neutralitat amb el poder i com aquesta podia permetre els horrors, quan estudiava, diguéssim, com... de quina manera es va poder consolidar el nazisme i com tantíssima gent que simplement assentien el poder per por de contradir-lo van acabar efectivament assentint amb un dels pitjors genocidis i dels horrors de la nostra humanitat. No? I per tant, la neutralitat no és ni desitjable ni recomanable. De fet, no existeix. L'espai públic sempre és en tensió i per sort està en tensió perquè això vol dir que està en diàleg. La moció fa referència, diu, lo hacen parándose en un supuesto derecho a la libertad de expresión. No, supuesto derecho a la libertad de expresión, no. Libertad de expresión, que preval per sobre d'ordenances efectivament municipals. Però el que a mi més em sorprèn, i d'una forma també m'encongeix una mica el cor, és m'alarma d'aquesta moció, és que vostès són capaços de sostenir una cosa i tota la contrària. I que no es percep ni un bri de contradicció, ni un gest dubitatiu, ni un segon de reflexió. Són capaços de venir aquí i pronunciar la paraula concòrdia i que no els hi pugin els colors. Vostès són capaços d'escriure en una moció la paraula concòrdia i que no els hi piqui la boca. Són capaços d'etzibar-li el fill d'una dona que va ser aquí al ple el mes passat, que havia patit per culpa del matonisme de la gent amb la que vostè estava, i dir-li que és que estava molt a prop, aquella dona estava molt a prop dels fets. Hem hagut de sentir en aquest ple una i mil vegades com vostè es posava en el paper de víctima i també el seu partit. I precisament el mes passat, vostè que s'omple tant la boca de parlar de violència, no hem sentit ni una sola condemna a la violència una persona que la van haver d'accedir als serveis sanitaris. A nosaltres no ens cal, bé sabem que la retòrica del seu partit ho aguanta tot. Per això defugim el seu lamentable relat de les condemnes o les no condemnes. Per això no els hi seguim aquest joc, senyor Benejam. I això no ens fa il·legals, com ha fet una demostració abans de separació de poders impoluta. Ha dit, no, vostès, no sé si el president del meu partit els vol il·legalitzar, ja li dic jo que sí, estaria bé que estigués al dia del que diu el president del seu partit, no sé si els vol il·legalitzar, però és que vostès ja són il·legals. Bravo, bravo. Aquí sí que ens ha guanyat el cor els tres regidors de la CUP. Vostès volen fer veure que té la mateixa transcendència democràtica i històrica que els principals líders polítics i socials d'aquest país estiguin a la presó o a l'exili. Vostès pretenen insultar-nos a la intel·ligència equiparant-ho a un llaç groc, però no podran, perquè malgrat que hem d'estar aquí per obligació, perquè representem a milers de persones en aquesta ciutat, no podran insultar-nos a la intel·ligència perquè no els deixarem, per moltes paraules buides i bensonants que posin en les mocions. Vostès pretenen venir aquí i fer-nos creure que tenim un problema de llaços. No tenim un problema de llaços, tenim un problema de democràcia. Un problema de democràcia i de homofòbics. I més problemes que tenim. Els problemes que tenim són que la llibertat d'expressió està en entredit, que la intempèrie la que ens ha deixat el seu partit en matèria d'habitatge o de recursos socials deixa la gent fora de casa, que les dones no tenim encara polítiques que ens protegeixin 100% i vostè encara es permet parlar d'ideologia de gènere i ens assassinen i ens violen cada 7 hores. Hi ha gent que van votar, sí, no faci cares, perquè tot això forma part del llegat del seu partit i encara hi ha moltíssimes més coses. Hi ha gent que van votar que està a la presó. No ens parli de llaços grocs, no ens parli de pintades, no ens defensi unes pintades amunt i unes pintades avall, que és que ens és igual, que per nosaltres el problema és de democràcia. I si vostè no vol parlar de democràcia, li en parlarem nosaltres. Els problemes que tenim és que hem estat governats per delinqüents. Una salutació especial al senyor Rato. Els problemes que tenim és que en aquest país, en aquest estat, no s'ha fet net amb el franquisme ni amb els que es van lucrar amb el franquisme, perquè el seu partit flirteja i fa carantonyes amb l'autoritarisme i amb el feixisme. El que ens genera discòrdia, senyor Benejam, és que hem estat governats pel partit més corrupte d'Europa, que és el seu. I el seu, sí, que ho diuen els jutges, és una organització criminal estable, dit pels jutges i amb més de 900 imputats. O sigui que molt cuidado quan parli de legalitzar partits, senyor Benejam. El que ens genera discòrdia és que el senyor Casado, el màster de l'universo de les animalades, ens vol il·legalitzar i no se li arrufa ni el nas. Evidentment, votarem en contra de la seva moció. L'únic que ens sap greu és haver-li de donar tants minuts de protagonisme.